I ni menys a més, en Aran en podcast, i aquesta Irina que mos servís en tal comunicamos amb els nostres veïns de la Val d'Aran mitjançant era nostra llengua, era aranès, que cap a la fin d'un que és ell cau carrent que ho hem de lluitar en ta que pugui superviure generacions darrere generacions, en nosaltres des d'ací, des d'Aran en podcast, doncs que oferim el nostre petit graet de sable en ta que tot això pugui ser possible. Avui presentam a ella convidada, que jo diria que ell força activa en tot el que ha dit, que és de mera societat civil, no? Que ell és força desenvolupada en diverses associacions molt importants. Dieu ella era primera, no, ara ella la dius agua perquè era pediatra i MacauBet també era jubilada, més en aquest cas també era convidada que avui ell recentament jubilada que ell, Luisa Estevez. Luisa, com estàs? Bon dia, molt bé, Estungi. Jubilada, perfecta. T'anava a dir, jubilada, més encara també desenvolupes com a activitats com a esquí, causes a tau, encara que sigui d'hora de ja tot l'àmbit competencial d'administracions, etc, no? Solo hecho jubilada de treball. De treball, se pot dir, del Consell General, perquè continuï en associació de donants de sang, continuï en Consell Esportiu, sobretot en la campanya d'esquí, el que venga, però jubilada solet en qüestió d'horari laboral. Ara després parlarem si tota aquesta trajectòria, més primer, 3-4 preguntes de rigur que hem a tots els convidats que passen per així. Has estat bet viatge en un podcast, en general? No, jo el primer cop he de dir que quasi no sabia el que era. Has cercat en internet o què? Claro, no he demanat a ell que ja creu. Què és això? Què l'has demanat a la tia ella? A mi a ella, després a companyes d'ací, a Maria Aran, la primera que trobé, dic, a veure, Maria Aran, m'he trobat Álvar, me va a això, que ella creu. Tu tranquil·la, jo entrevista, tu parla. La veig que quan tu dius que és d'ací, la veig convidaràs a Maria Aran que venga a parlar també? Ah, se va bé, també hi una, Joena, però també hi ha persona molt activa que ha moltes causes. I que per a jo vull que les persones que són implicades també en la societat civil, que dieu, hem acostumat a dir, això que he dit en cauca entrevista, no? Que hem acostumat a dir que tu estem en la televisió, en la ràdio, o en d'altres mitjans de comunicació, tu estem sent les mateixes persones, no? Tu estem vedem els mateixos polítics o els mateixos president de, responsable de, o no sé què, no sé quantos. Crec que com a mínim aquest podcast s'hagi de portar en perfils que els que dieu no són tan coneixits. En la Val d'Aran tots ens coneixem, això ell obvi ja ho sabem, les persones que no mos escoltets de la Val d'Aran segurament t'ha usat i força persones seran naues, més, no sé, avui, per exemple, jo vull descobrir més causes si estic concretament com a Luisa Estevez, no tant com a presidenta de l'Associació de Donants de Sang, que també, no tant com a Queixo Caset, així en Consell, que també, més vull saber, que s'acrò, no? Qui és Luisa Estevez? Si tu t'haguessis de definir, amb 2 o 3 paraules, com te definiries? Pues una persona normal, pensi que bona persona, perquè almenys conscientment no procuri no hem agua de res, que m'agrada la natura i sobretot m'agrada veure estar tant en la gent. T'agrada la natura, clar, això ha d'estar fonamental, no? Les persones que viuen així en la Val d'Aran han d'haver aquest pretzet més o menys bàsic, perquè si no, jo me trapia força persones, Luisa, que quan arriben a la Val d'Aran diuen, que polit, més no sé si podria estar així jo 10 setmanes consecutives perquè me noti com embarrat pels vals. Hi ha gent que li passa, la prova és que gent que s'ha assajat s'ha quedat a final però les costa. Nosaltres hem hagut la sort de néixer així i com lo normal, no? Lo quotidià. Jo he de dir que vostè m'ha agradat esquiar, he descobert la muntanya tard en sentit de disfrutar-la. Antes ja anava per besuny, però també m'ha passat bé, perquè en casa era família passeja i a la vegada te tocava anar a bestiar a la muntanya. Després, avui la circumstància d'un ill, que tots en la Val d'Aran saben que és diferent. I a la vegada, avui em m'entens lliure de llauta manera, m'havia dedicat a ell, però des d'un temps he descobert també el plaer de caminar per la muntanya, que també m'agrada molt. Què te genera a tu, Eret, de caminar, estar tranquil·la per la muntanya? Suposo que desconnexió, perquè no te pregunti, vas soleta per la muntanya o t'agrada anar acompanyada? Vau soleta, però si vau tant gent, vau encantada, Sí, ara comencé a anar tant marxa nòrdica, tant Carles, i això ha suposat que també hi ha molta gent que ne sabia que caminava, encara que si no sigui tan net, te trobes i vas a caminar, i sobretot m'agrada anar
perquè va a puestos que no coneixi. Per exemple? Perquè se va obsoleta, doncs és que Marcatusa... Què has descobrit, per exemple? En Nau Aran, he anat a... Bueno, a Val d'Arties, he tornat a pujar a Colomers, que hi ha molts anys. Sabes què passava antes? Que anaves a aquells puestos, quan venguia gent de hora, t'ensenyava. Familiars o amics... Sí, o amics, que te dient lo típic de... Vam d'ací, vam a pujar a Colomers. Aquí no pugui anar, què me recomanes? Van d'atzau de pix? Sí. De l'Oxatau. Sí, en canvi ara ja convenci, no te penses, però bueno. Com valores ara? Hagués procés vital en què te trapes tu de passes d'este jubilada, bueno, passes d'este professional activa així en Consell Generau a jubilada. Com has viscut aquest petit procés? Jo molt bé, molt tranquil·la. La gent quan em demanava què vas a... Jo dic, ja, no és res imprevist. El que va gent, i continuo ensenyant, era la meva vida, l'únic que, claro, no he de llevar-me aviat a Consell. Notes que te manque de treballar aquella rutina, t'agradaria recuperar-la de vera forma o estàs molt bé com estàs? Estic molt bé perquè he procurat la meva rutina, la veritat que els companys les continuaven, que crec l'important. Què és el següent consell? Quin eren estos mestiers? Perquè no sé si has estat en diversos departaments, òbviament imagini que, clar, diversos governs o llautes, les persones d'un casament a terme funcions lliures o funcions altes. Cal pensar que entré, que era el Consell Comarcal de Muntanya. A la vegada era el Centre de Normalització Lingüística. Això entenc que era abans de l'any 1991. Exacte. Seguint la Constitució del Consell Comarcal, i seguint la Constitució del Consell General. A la vegada guaire anys que entres en a casa. Perquè jo el Consell Comarcal va un mes perdut. El Consell General o que s'ha que hi d'anar 91, que hi quan se reinstaurec? Jo entré en començaments de 88. Quin paper has desenvolupat així a casa? Pues des d'este baix en la recepció en son moment a començament que he ensenyat de tu, perquè clar, era a casa petita. Bueno, primer entré en que era centre de normalització, perquè era el Consell Comarcal de Muntanya, eren entre Manuela i Marino. Manuela i Manuel Ané? Manuel Ané, sí. Marino García, per desgràcia, que ja nos ha deixat, però sí, érem els que començàrem. Quan jo comencé, entré també Pepita Busquet, que ja no ell, Juanito Leja, que ja és jubilat, i Jovitané. Jovitané també companya de TV3. TV3, sí. I clar, imagina que hi havia doncs que 10, 15, 20, 25 persones treballant... No, a la vegada serem aquí en centre de normalització i després he començat, ja te dic, era el Consell Comarcal de Muntanya. Més guaire persones treballaven aquí en 80 quarts. Pues a veure, nosaltres 4, Jovita, Manuela, Joan, Pepita, jo 5, i José Luis Sanz, que era el nostre jefe, i després el president del Consell Comarcal de Muntanya. I ara això s'ha multiplicat exponencialment. Se te va dir de no un any que soc jubilada i venc a casa i ja la trobi canviada. De gent, guarda, ara m'acaben de presentar a persona. Anava en la casa. Està canviant i creixent molt. I aquests darrers anys que has estat en Consell abans de jubilat, quines eren les teves funcions principals? Jo ara era en secretaria, però en recursos humans portava temes de personal. Molt bé. Quina ha estat la teva millor època en Consell? Quina diries que ha estat de tot i aquests anys? O quin és el moment que millor saubes de Consell? Te va dir que van dir, aquesta, diplomàtica. No, jo he estat força bé en tu estem, tan diferent. Va, aquesta, diplomàtica. Sí, perquè és veritat. Hi ha hagut un moment que hi ha amics, ara també, però amics de col·le, i inclús un germà que eren consellers. A la vegada hi ha un moment que sí, d'hora i ton germà, però la gens era un conseller. I que ja com li haguessis dit, escolta, però era un conseller, t'hauries de mossegar la llengua. O hi ha un amic com José Enrique, que ho hem crescut a massa, però, claro, o Rafa Sant Martí, hem de l'edat, però, claro, així era un conseller. I a la vegada, després sí que li dius, home, Rafa, ja, total, o Juan, no? Però, bueno, molt bé. I després hi ha altra època que, clar, anés creixent molt el Consell, a partir de que sigués el Consell General, perquè comarcal érem 4, i era Marta Anar com a assistenta social, començàrem tot el de Lourderes, entre Carmen i era Anna de Miguel, que també jubilada. Bueno, sí que érem, però quan se coneixet i quan sigués Consell General. Molt bé.
Això era el ton mestier principal, òbviament. Sí. Aquesta pregunta acostuma a ella en els testi, més si tu no haguessis format part de la casa del Consell General d'Aran pendent tots aquests anys, què t'hagués agradat de la teva vida a nivell laboral? Bueno, quan entré en Consell era en escola, treballava en escola, a la Betxer era l'Escola Espanyola d'Esquí, havien muntat un restaurant en els meus germans, en Vilac. La veig, me comentes, per això que entenc que ho t'agradaria dedicar-te al món dels esports d'hivern, ho Sí, t'he dedicat, sí. o si no, Hagués continuat a en l'hostaleria restaurant, sí. en Vilac. Com se diria el restaurant? Juliana, com era Juliana, casa. molt Sí, bé. sí. Un d'estos papers, Luisa, perquè més destaques, jo penso que era solidaritat. Solidaritat, en aquest cas, primer trasladam a punt, no sé si afició o sei que simplement és una qüestió que has prenit amb molta il·lusió, presidenta de l'Associació de Donants de Sang de la Val d'Aran. Portes molts anys, perquè campa que jo rebrem vi quan començava a la tele, que ja era, no sé, era en 2013 o qualque Natal, jo no sé Pues si... des de 2004. Donc és campa. Imagina't, encara 9 anys endarrer, tu ja formaues part d'aquesta estructura en Sí. què a dia d'avui, per tant, 22 anys com a presidenta. Per què? Què te genera, tio, eres d'estar aquí al capdaguant? Perquè al cap i a la fin, ell cau carrer solidari, no cribes a res. No, sí, totalment solidari. Ara m'hi pugui dedicar ben, però antes, igual que hi ha altres companyes, demanàvem un dia d'esta, en la nostra faena, de poder aquella activitat. Però hi ha cop que dius, ara ja ho té cop i tal, però després quan és aquí la satisfacció de la gent, i sobretot després quan dius, guarda, a tal, avui tinc hemorràgia i 2 busses de sang, a l'altre tal, a l'altre tant plasma, o bueno, tots els derivats de la sang, aquest te reconforta molt. I ja no t'embrembes dels dies que et diries, ara pot deixar. Ha canviat molt el mètode d'extracció de la sang? No. De No. 20 anys en què a dia d'avui? No, canvia, a lo millor ensenyau en la manera dels professionals, no en l'atenció, sinó que ell mateix van canviant, entre ells diuen que hi ha problemes, metges que no són fixos, que a la vegada canvien, el pitjor ja clar, no? Perquè antes potser venien més seguits els mateixos metges. Ara quasi no te ho dir cada cop, els infermers o infermers continuen més, però els metges, clar, són aquí que ronden tota la província mentre no han impuesto més o suposicions i tot això. Per quin motiu vien de Lleida? Ja de nosaltres no podem avui des de la pregunta, des del desconeixement, des de la Val d'Aran no podem avui cauca infraestructura en poder això, que no vengui aquí de Lleida? Pregunta, No, tot és gest des de banc de sang i teixits. Aquella unitat... Però ja entenc que hi havia en Barcelona i en Lleida. Sí, en Barcelona hi ha en 3 hospitals, però tot va després. Tota la sang que se recull en Catalunya va tota també després. Van i teixits que ara hi ha passeig taulat. Per això preguntin, no hi possible no haver de desplaçar vostè i aquí de Lleida a la Val d'Aran que infermers de la Val d'Aran o qui sigués sessió de la Val d'Aran sanitaris traiguessin el sang d'en hi hagués ambulància que se desplacessin d'aquí? No, aquesta és que en soleten això. I van per diferents comarques, punts en aquest cas, de la província de Lleida. Són especialistes. Sí. Ja la veig bien, després ven hi ha altra furgoneta que agarra aquella sang i se l'emporta directament a Barcelona tapant de sang i teixits. Parlem, ensenyeu, si aquestes donacions que ets des de l'Associació de Donants de Sang de la Val d'Aran, guaire se nen a Aran, a Pripets, perquè jo realment que ja ho al principi hi ha formula que eren a Tour de Esquat, ara sembla que se van augmentant. Sí, això ha estat sobretot el canvi més important a nosaltres, perquè antes eren 4 cops, perquè era el més còmode, per el que els homes poden dar 4 cops, és en els 3. A la veig, no hi havia gaire equivocacions. En canvi, ara hi ha gent que t'ha dit, ei, no m'han avisat, o ja ho té cop, però ell per el que ara havien més suent. I polítiques, sistemes que han... Això sí que va canviant bastant en banc de sang i teixits. I a la veig, ara, l'únic que tenim campanyes sulet de plasma. Quina diferència hi ha entre sang i plasma? Les persones que ens escolten dia o no et saben, me puc arribar a incluir.
Bueno, Quina era la diferenciació elemental? elementau ei que un xinyau més long de temps e has d'auer venes un xinyau millor, t'entenemos, més fortes. Més quin beneficis t'aporta el plasma que no t'aporta la sang? No hi ha beneficis, és de que si tu plasma lo pots dar cada mes. Se dit hasta cada 20 dies. En canvi, sang no, perquè el plasma solet ell, diguem, com era aigua de la sang que te tren. Perquè a títol tren, va a la màquina, que se ve, escuell el plasma, se queda quieu, que se ve com aigua urioleta, el reste de la sang, els glòbuls vermells, blancs, te turren tot el cos. A la vetja cro és molt més fàcil de recuperar, que en canvi, quan hi sang, doncs no. És estrany, no? Perquè generalment diuen que quan tu tens mau o perdes força sang o el que sigui, et costa bé, te la regenera automàticament, entre cometes, lleugerament ràpid. Sembla estrany que no, que són que pugues dar 4 viatges aran, no? 7 o 9 o 3 sessió a hemna. Sí. Hi com a iniciau contradictori, no? Perquè el sistema immunològic hi com a que... Però se ve que no se recupera tant, eh? Clar, dieu a nivell qualitatiu que no pas quantitatiu. Dieu, vam esperar aquí. Sí, però perquè, a més, has d'haver un pes. Quines són aquells ítems principals que ha d'haver la persona en este donant de sang? O quines són aquelles restriccions vos que penses que és més fàcil d'explicar? El més important, ella estem major d'edat, ella diu des de 8 anys, pesar 50 quilos, no haver cap de malaltia, tau... I després ara controlen molt tauns de viatge. Les possibles, no epidèmies, malalties d'aquestes, diguéssim, dormides, que se poden desenvolupar a cap d'un temps, sobretot si se va a països com Sud-amèrica o tirant a Àsia, doncs està bé. Més per quin ja que hi hem d'amet tema de restriccions, per exemple, jo vull donar sang, vull dar sang en tas 6 de la tarda, jo tas 4 de migdia, 4 de la tarda me prengui i aviera o cau carnatau, encara tau se pot dar o era alcohol contraindicatiu? No hi ha cap de problema, perquè evidentment quan arriben aquelles busses en man de sang, que croi a causa que és superinteressant de veure, tot el procés és supersegur que després no te poden transmetre cap de malaltia ni cap de res. S'aprofita tot. I inclús, claro, que analitzen, i si ja més hi ha problema, t'envien una carta i te diuen vagi vostè a veure el seu cap de capçalera o no espavili, que aquí hi ha algo més greu. No, això sí. Me diries també, en la darrera donació que hauec que setmanes en darrer, hi ha des gratificacions, hi ha des petites recompenses, premis, no sé com a idea que al cap i a la fi vos ha dit ofrits presents als donants, me generé quinxa de curiositat, no? Perquè era persona, m'explicaues, que avui he estat... avui ha hagut un que no sé si hi ha malaltia, avui un accident, no sé què sigue, li avui he calit un que no sé si força transfusions de sang. Sí. I clar, a raïs d'acro s'ha tornat in donant més no són que acro m'està bé a ofrir presents a l'associació en que els donants que es puguen veure i conèixer la seva història. Penses que dieu manquen més donants perquè com que el típic de que no li veus era pou de que m'ha passat qualsevol causa tau no és conscient o no empatises més de la qüestió? Hi ha gent, que clar, que ni pensaven, perquè clar, més quan hem jovent, no me va faltar res, però quan en casa hi ha un accident, un malalt, comencen a veure diferent. Per això ara també s'està treballant força conscienciar els mainatges. Hem treballat ja en escola, evidentment, els mainatges no poden estar donants, però ell treballar que era conscienciació quan arriba aquest moment ja no hagin d'haver un problema en casa o un vecí que hi malalt o que ha hagut un accident, sinó que ja hagin consciència del besuny, perquè, com tots hi sabem, la sang no se pot. No se pot fabricar. Han inventat molt, però d'aquí encara no. Clar, jo he inclusiu contradictori de més mainatges, no? Perquè no penses que les diem pou, les aguilles? Ui, ja que no. Que acompanyen als pares i les diem nosaltres, va, te quedes així d'hora, tu estem a un colús i caps. Dic, no, jo vull anar a ell.
ves que guarden aquí... Era mera sang, Sí, per exemple, en Guant, que érem la campanya tant a l'escola de Bussós, n'hi havia un que demanaven que digui, Montse no va anar a quedar mau aquestes mainatges, Com ja sé que aquesta idea de que hi ha escola, perquè per ara me sembla que és un casatera de Bussós, era que s'ha associat d'en Busati, que causa de 2-3 anys que en aquestes Acabem sessions. 2 anys en Bussós, en l'escola Garuna també anaren, però simplement a era xarla tant era associació, no? Què suposa a Busati eret de que precisament mainadera de 6, 7, 8 anys estigui a capdavant des donacions, perquè eri estaven aquí maquimenti apintant causes des donants o... Sí, eren tot el treball. Premaniren era... Enguant no, però l'han passat anant a la ràdio. Enguant eren cartels, eren un petit obsequi també, treballaren en classe. Bueno, i després me sap de greu per pares que no podien dar sang, perquè, vamos, les crucificaren, que diu, papa, i que no... La gent, pues, no pots dar sang, però, claro, a que suposava tan mainatge un gran que... Bueno, mi padre no puede, però va a venir mi tía. ¿Sabes? A que dices, no. Vam barrenar a iniciar el capítol de sang, més abans vull que és que estava ja petita crida a les persones que no han dat sang ja més o que no et dan freqüentament en que s'animen a ell explica'm quin és aquest tipus de sang que ell, entre cometes, és més preciat, quin és que cau més perquè no sé si perquè ell més universal, perquè ell més estrany o perquè no, perquè ell era universal, que se l'he dit, era negatiu, era ell que ell sols poden rebre d'aquest. Ell poden dar a tothom. Per exemple, hi ha un accident, i no saben el ton, ells ja metete sang, te van a metre, era universal, era negatiu, perquè saben que hages el grau, el grup sanguini que hages, això te van a ben. Penses que com a... Jo aquesta pregunta que te vau, ja pegaria, ho dieu, no? Ell força reflexiva, més penses que dieu tal com hauem en DNI, tal com hauem un carnet de conduir, tal com hauem carnet de gimnàs o carnet de la biblioteca, hauríem d'haver un carnet sanitari on especifique el grup sanguini que hauem? Sí, estaria provent. Bueno, si penses, l'exèrcit així que avui, però en les pel·lícules americanes veiem que soldats portaven, això era una de les causes més importants perquè quan les calia sang ja sabien el grup sanguini. I ara mateix, ja te digui, si hi ha un accident i no se porta, el que se li met era universal, t'han enganyat, claro. Clar, perquè si no l'haurien de treure encara més sang a l'altra prova persona i li ha pinxat a saber quin grup ell, entén? Sí, claro. I a la vegada, si ja tens, pues sí que t'analitzen la tua i te meten el grup sanguini que te correspon. Quina era més comuna de totes? Et sabes o no? A positius, A positius són els que més. Ties A positiu? A positiu. Molt bé, que estiu formes part d'aquesta comunitat de la societat. M'ha generat un xinyau de reflexió quan hem parlat que tu explicaues que avui és un mainatge diferent. S'ha empleat la paraula diferent. No sé si hi ha paraula que generalment emplegues, sei especial, sei... No sé com referim exactament en aquest cas. Si me deixes dir el nom a Luisito. A Luis és mainatge autista. He diagnosticat que costet, però... Perquè, claro, Luis ha 30 anys. I el que jo parlava, he dit, estem d'Imma. Imma m'he sauvet... Imma Caubet era pediatra de l'Hospital Valdaran, que ja és jubilada com a tu. Que ha passat en podcast número 2 de 8 de març per persones que lo vulguis recuperar. Sí, pues, era heret de que, claro, començament, Luis no parla. Mama, i no te preocupes, els mainatges les costa més parlar que els mainades. He de dir que la seva germana grana, pues, parlet de seguida, als 9 mesos i caminava i dir, tot, hi havia una diferència molt gran. Mama, no te preocupes que els mainatges tu estem les costa més que els mainades. Bueno, però clar, que no anava passant perquè no hi havia ni papa ni mama. Va obeir a Immaculada Caubet. Això d'en guaire temps, més o menys. Vull dir, de quan comences a ligar i a petita llum d'alerta? De dir, vam a consultar i especialista. Jo li comenté a Imma, digui, és que no dic ni papa, mama, ni res. I ara vaig dir, pues a veure i surt, claro. Jo dic, se me sembla que no, perquè quan sent la música de Disney, vamos. L'encante. L'encante, va com un coet. Però no. Vos vau dir de la veritat.
Imma, que ho veig, garret el telèfon, lo tiret en terra, no parpadeget, com si no ho hagués set arren. Aquest ruïdo no li ha afectat, que en canvi sí li afecta molt els ruïdos forts, per exemple, de música, tal, no pot... els huecs artificials, li ha pavor. També t'he dit que si tires un telèfon de nova generació se trinque. Els telèfons d'abans d'avui estan Nokia d'aquell boni. No, que no, era d'aquell de la rodeta encara. Ah, no, tan parlat. Però a Croix era molt tapatge. Pues cunda, pam, no sé butxet. Però clar, ja no sabia què. Carret el telèfon, ja te dic, és de antes de la rodeta, no li passa res ni al telèfon ni a l'altre sin mutet. Ja la veig diguec. Així ja cau carrent. I a la vegada començat a assajar de portar-nos a Lleida. Ja no us va contar tots els problemes que ha hagut per veure les trucades que ha arribat a ell, però que no digui que Imma, vamos, butget seu a terra. Al final, volia també anar a Sant Jan de Déu. També no nos hagin totes les proves seguides. Era que és un nen de la Vall d'Aran, no pot baixar cada dia i arribar aquí. A més, t'he dit que no se dormisse, per camí, com vas a portar mainatge sense que se dormisse? Bueno, i al final, guarda, circumstàncies de la vida, era solet així de pediatra, un company son de l'Hospital del Mar li venguia a favor de quedar-se així mentre eren 9 dies de vacances, i coincidiren, ell li digué, ai, pues en l'Hospital del Mar hay un neurólogo pediatra i tal, i començarem aquí el procés de diagnòstic de Luis, el tractament de Luis. Quin sigui aquest primer moment en què vos digueren que vostre ell, en aquest cas, Luis Sauier, síndrome de l'espectre autista, també m'interessa molt com viueres aquest moment. I he dit, imagini que sospitaues, no sé de síndrome de l'espectre autista, més que cau carrent en aquest tuit dieu no naue de tot normal. Vols dir que no hi ha autista? M'he dit, no, el primer moment, perquè clar, bueno, no se li veia, no parlava, però si no ho trobaves. Mentre sigués en la cagireta no caminat, sí, quan començat a caminar, sí, perquè no caminava, tot el dia corria, però bueno, a creia i alta. Però després me digué, cau guardar, i sí que quan ja butget tot, i haguérem la sort d'anar a l'Hospital del Mar. I a la veig, doctor Muñoz, Muñoz Lluta, me digué, senyora, tenim un problema. Anem a anar pas a pas. No li anem a ficar nom, hi ha un problema. Per a que ho digui que, bueno, jo m'agarret, hi ha un problema, lo vam a treballar, i pas a pas. I hi ha hagut moments duros. Ho era abans o avui a Luis en aquest moment? En aquest, ja avui des avui mesi. Des avui mesi no anem ahir. Sí, claro, no parlaven a res, Més encara, dieu-jo, i causa de que no hi ha perspectiva tan centrada, si aquestes patologies, més consideri que encara damunt anemia s'actua relativament força àgil, no? Cau dir que no lo diagnostiqueren hasta més gran quan ja li poderen diferents tipus de test i tal. Una de les causes que li det en metge siguet una ampulla i havia set avui de cro d'obrir-lo. Sí, no siguet la primera, però bueno, siguem una setmana ingressat en l'Hospital del Mar i aquí ho començarem tot el procés. Sí, he de reconèixer que Luis és una persona molt treballada des del començament. I que ara he dit jo incidència perquè també vull pensar exactament què és això que vull plantejar, perquè jo veia Luis una persona totalment integrada. Sí. I que ell totalment integrada en la societat. Va, ho ha dit ja anècdota personal que compartim amb massa i que Luis és més país regentau en la carnisseria. Luis venguec, no sé si tan guaire ans, des a 8, des a 9, 20, 20 anys, no sé guaire ans de 8 a 8. Sí, era en l'escola d'hostaleria de l'ES i a la veig egen bueno, a causa integradura, estos pares, vamos, jo també he d'agradar ahir perquè sigueren, que volgueren entrar en aquest programa, perquè era a causa... Bueno, però això no hi ha causa de gràcies als meus pares, perquè estan parlant, vull parlar de Luis. Però vull dir que Luis aquí, però avui té l'oportunitat d'estar aquí en Naue
a treballar aquí, eta d'acord, d'èxiguet, superimportant. Clar, en la línia d'això, jo em ve que me pare me diria, cau carrent com a, guarda, ha vengut eri viera eri de Luis a treballar, tal, clar, el coneixíem a Luis, no? Jo dic, sí, viera a treballar, què va, Bueno, per ara hi ha qui donc me sembla que era de més patès. Sí. Que era, no sé si o barrar-les o etiquetar-les i tal. Etiquetant-les. I m'he dit, i màquina. I que hi màquina. I que si fot hi ha aquest mestier en que com es... Vamos, que te podia etiquetar 200 de forma leu ininterrompida, superconcentrat. Clar, entenc que era dieu un dels aspectes, no? Del síndrome més... Que aquella concentració... I avui d'este perfecte. Encara i ara, si hi ha cau corrent, torna a repetir, torna en què hi que ir a d'este dret, a d'este dret. Si és això, que ara on expliqui l'anècdota, les persones que també ens escuten a través de Spotify, YouTube, en general, era causa que ara passen els anys, hauran passat 5, 6, 7, 8, 9, 10 anys, cada dia de desembre que complís amb me pare, hi ha un missatge, el primer de tutti, de Luis, que li dits «Feliz aniversario, Jesús», que com s'ha dit amb me pare. I cau carrent que dides, guarda. No sé si això li passa amb fornegem, més me pare, precisament per acrò, no? S'ha obert que és un més que polit rebrembe de la trajectòria de Luis en la carnisseria, perquè com que se'm veu d'aquestes causes que encara passa temps, encara se'm ve d'aquest dia i tal. Sí, d'acrò hi ha memòria increïble. Te coneix, tu li dius, guarda, Luis, hagués i Álvar, tal qual, te va dir, i quan és tu? Quan ja d'acrò, te demana quan hi ha ton cumpleaños, no te nesques, que se'n va brembar. Sí. Se ja ha passat, a la vez et dius, ja fue pasado. I a la vez li dius, a la vez estarán que ven, pues, et de Luis. Tal dia, és de Luis. I tu dius, serà? És de Luis. Igual que els punts quilomètrics, per exemple, de Lleida a sí, també se les sap tot. Clar, perquè crec que hi ha altres coses que volia comentar amb tu, i Luis viatja de forma absolutament autònoma a Lleida. Sí. Què en Lleida? En Lleida, en la Fundació Aspros, que també, pues, guarda, en la vida un causes que sort, i aquella sí que tu gran sort, perquè en el moment que he diagnosticat i ja no pot estar així, servicis socials te dan, t'accepten l'expedient i tal, i a la vegada te dan uns puestos a escuella. Nos passarem tot el dia tan Anna, baixant a Lleida. Anar a ella. Anar a mi a ella, sí. Jo t'hi vas parlar, jo assajant de metent nom i cognoms als causes, perquè que se no... Claro. Així com nos coneixem tutti, però és que escolten no. I a la vegada nos sembleten millor, sobretot perquè avui en pis i tutelari. Era clar que hi havia altres opcions, entre síndrome de Down m'agrada molt, però no avui en pis i tutelari. I Luis no podia viure solet. I Guerrero de Aspros és realment molt, molt, molt content, perquè va en un pis tutelat, com m'he dit, i després va cada matin al centre, que hi va solet, i després a activitats esportives especialment, però que també les proporciona la mateixa fundació. Perquè, per exemple, en Ada ja més ha estat a Siu, a Val d'Aran. Ja més ha estat en Ada. No. He de dir que hem fundadors, però... Vosaltres ets part d'aquestes famílies que funderen Ada, aquest centre Ada. Sí. Aquesta història la descobrí el caudi de poc i més, quan parlem amb Dolors Verdier, que se mos escute segurament saber a veure conversa per on va, en la qual Dolors Verdier, ara està culpa mia, actueu responsable del centre ADA, de l'Associació de Discapacitats Psíquics en aquest cas de la Val d'Aran. Me digué que el centre ADA no l'havia fundat el Consell General, no l'havia fundat els ajuntaments, havia estat un grup de famílies, que cert que d'en pis parleren amb el Consell General, més suport del Consell General. Més que siguin les famílies els mainatges i mainades que malerosament avui en qualque problema, qualque patologia o que no se podien adaptar també a la societat, és que pressioneren el govern d'Aran que se creixi aquesta institució. Sí, el meu grup de pares. Jo en aquell moment, Luis encara era petit. Caudide,
que, per exemple, Angelina Cases, que en aquell moment era directora de l'estudi, me detes gràcies perquè jo quan en abrieu, en la prescripció, li digui, Angelina, el meu mainatge ha problemes. I me dic, jo va poder treballar i sol·licitar també sen tema pugui haver un suport. Que el problema que era se troben, suposo en l'estudi encara ara, ell era que no s'ha dit, i a la veig, quan arriben a l'estudi, que les han de començar a valorar i han de demanar un suport, arriben a Nadal. Pues han un problema, tampoc no era diagnosticat, era un problema. Jo m'he dit, i ara on ella aquest mainatge? Dic, pues li ha hagut de pujar a la guarderia de Navarán, jo he anat a l'Ajuntament, me digueren, si hi ha puesto en Navarán, tu parles de la directora, evidentment, primer són els mainatges de Navarán, però si no, cap problema. Era mera adaptació, i aquí ho comença el Luis, i després he de dir que en l'estudi totes els mestres, vamos, tu estem superben, eret de que jo en ocasió, en Petres, per exemple, digui, si no volem poder portar d'excursió, jo em va comprendre, i ja més, tu estem, i després ja passat, en hostieu tan arantal, el mateix. Tu estem... Perquè hi ha mainatge que s'estima. Sí, això sí que és veritat. Perquè ell el que t'he dit, que he integrat. Sí, sí. I que no hi ha persona que ha síndrome d'espectre autista i que he apartat. Que dieu seria aquest perfil antisocial, entre cometes. Sí. Ell no és antisocial. Vaig sonaire, òbviament, més... Si le parles, te respon, se n'arris, de tant en tant te casca i a bromata bé, te quedes davant banderes de penses, m'està vacilant hagués ara o què? O què està dient? Sí, la veritat. Bueno, no hi per arren, tothom dic que en casa la ho hem treballat molt. Sí, jo des de... ha hagut moments molt duros. Ja imagino. Però que tu estem assajat que és de tot. Entre ells esquiar. Esquiaven? Sí. T'agrada esquiar? Sí, força. Sí. Ha aprofitat aquesta temporada a esquiar? Ui, tant, tots els caps de setmana. Caiga el que caiga. D'amb tiu o va tan bé d'altra persona? No, primer puja tant nosaltres en autobús i com a nosaltres nos quedam tant els mainatges, ell se'n va esquiar solet. El dissabte va a Beret i el diumenge va a treure una aigua. Però tas 12, que quan nosaltres, els acompanyants, deixam els mainatges de Consell Esportiu tant els professors, esquiam tot i a massa, i també ven tant nosaltres. A la veig esquiam, tota l'estona, a massa. Molt bé. Però si no va solet. Te vull preguntar. Pregunta això personal. Què s'hi posa Luis Tatu? Ha estat... hi ha alegria per a la teva vida diferent, hi ha forma de viure la vida diferent. T'ha ajudat a veure la vida d'una forma més especial? Jo penso que sí. Ja soc, que me coneixets, soc una persona d'oberta, però la wea Luis, jo, per exemple, me diuen, encara es va estar en els mainatges. Quan Luis començat a esquiar, jo havia ajuda d'aquella escola. Jo havia gent, claro, tant jo no volia anar, tampoc, i lo normal, tant els pares i acabos que no se poden anar. I havia que l'ajuda. La veig jo, que gràcies a Déu treballava en un puesto que havia els caps de setmana lliures, pues me sembla el més normal ajudar a d'aquells pares que, evidentment, així tu tens servicis. Bueno, la majoria, quatre que no hem aquest d'acrò, la veig que no han hotel, hi ha una botiga, no poden pujar a esquiar. A la veig, jo cuidament d'aquells mainatges, pues t'ajudo i un plaer. Ben, doncs se te sembla ben barrar amb el capítol. O vols dir que ho carrem més si això... Bueno, te vull preguntar, tens por del futur vinculat en aquest cas a Luis? Realment sí, el que més me preocupa, però ara té que gràcies a Déu ha una germana, sabia que una germana, després gràcies a Déu un nebut, tot, pels dos costats, tant de la família de meu home com la mia, que sabi que, vamos, que se n'encuidaran de Luis, que el que és que falta, no? Però que també en Aspros, i content, i aquí sí poden quedar... Pots encara que vulgui? Sí, perquè aquí ja hi he estructurat de manera que ara en un centre d'acrò, en residències, en centres de treball, i molt estructurat i molt ampli. Hi ha gent grana. Molt bé, fantàstic. Donc, felicitats també a Aspros també per a la labor que des de la Val d'Aran.
us escolten en aquesta entrevista que hi ha més dieu, us mainatges de la escolten. Val d'Aran, Està ben ja, eh? Sí, n'hi ha més en As, però si no m'enganya hi ha 5 o 6. Clar, perquè Ada està ben, però i més limitat. I jo a causa, guarda, ja servís, no sé qui li cau, però si hi hagués pis tutelat també seria interessant. Se podrien quedar més, perquè a Croi i molt importants. Lluís, tu volia anar a Lleida com avui anat sa germana. Nassen i tornar fin de setmana. Ja que ha aconseguit. Ja que ha aconseguit. A la vegada és el millor, perquè ell, bueno, ja sabem que els autistes són quadrats i nacro, i tot molt controlat, ell ja sap que ven a web i no se'n va fins dia si és. Dits avui, Luisa, perquè aquesta conversa està gravada en divendres. Ai, perdona, sí. No, perdó, sí, no. Bueno, perquè ell un divendres, no? Et ven el divendres i se'n va diumenge. Però ara vam a o quan sigui, en Hostió, anàrem de vacances, et ven a nosaltres. Però després, en mes d'agost, tanquen el centre i ven a casa. Però si volés, ja cops en juliol, que tanta calor, pues se podria viet a la Val d'Aran. No. Era la seva obligació i ha d'anar a Lleida i se n'ha d'anar. Molt bé. Doncs, Luis, se mos ves a través de YouTube o el que sigui. Sí, ja les que ensenyarem. Luisa, m'acabo de demanar-te per aranès i dedicar-me aquest espai també a parlar de la nostra llengua. Com la ves? O què penses que se pot assajar de millorar la situació de la nostra llengua? Com la vegui? Jo he de dir que tu me parlat aranès en casa, a pesar de que papa era gallego, he parlat en castellà tant papa, però tant mama, els abuelos, avui he parlat aranès entre... Bueno, tot. En aquest moment, en estudi, no en parlàvem, també t'amics sí, depenia de ser més dels pobles o d'hora. A jo m'he agarrat a veure època que arribaren així els mainatges de l'equip nacional, a la veig s'ha canviat un xinyau. En estudi ne parlàvem molt poc. I a causa que continua, que se parle poc en estudi. Què penses que cau a la veig que en estudi se pugui parlar més? Perquè, clar, diu el problema és que de cada viatge hi ha menys persones de la Val d'Aran nadiues, dic nadiues, perquè òbviament havia força professorat de d'hora, és que pugui que es transmeta que era llengua vehicular de la millor forma possible o què? Sí que hi ha gent de d'hora, però també cal pensar que hi ha molta gent de d'hora que ha après l'aranès i lo parla, que quan sabes, dius, que ben, no? T'agrada. Jo enguany he coneixit un gojat americà que m'he quedat al·lucinada de lo ben que parlava aranès. M'has de passar son contacte, la veig. Sí. Me l'has de passar perquè vull entrevistar-le. No sé quan tornarà, però quan torni ja te diré. Ja te digui, fantàstic. Te sobte de dir, però com... ¿Sabes? Dic, tu com has això? Hi ha gent, no? Però... el problema. Primer, t'adaixú, ell era gent d'ací que nos acabem de creir. Un xinyau més. Era gent de d'hora, jo penso que si nosaltres nos creiem més, es compreneran millor. Que hi haurà més possibilitats que puguem integrar-les millor, Millor. vulguem parlar més de la llengua Perquè també. ja que en a casa gran, s'hi treballa, evidentment, però entre la gent de la casa mateix s'hauria de creure més. Perquè a jo me sembla perfecte que vengui gent de d'hora, perquè hi ha causes que et devia. I ves que ells s'integren més que nosaltres les ha integrar. Perquè te diuen, parla-me aranès. Jo, clar, he treballat així, hi ha gent de d'hora que te parla perfectament aranès. Però han estat ells que t'han dit, no, parla-me aranès. Sí, això me passa. Jo també de viatge m'he atrapat, que me diuen, parla-me aranès. Claro, perquè sembla que nosaltres no... Bueno, et dius, bueno, per respecte, no? Que se no comprenen. Però que també nos hem de creure aquest rol, que la gent que ven també ha interès, i si nosaltres les ajudam, i sobretot, ja ve tu el que dius, jo no lo parli perquè quan lo parli se me n'arrisen. Tampoc cau a cro. Cau sajar. Hi ha hagut un moment que jo també participé en lo de... Com era? Ajudant de conversa i en estudi. Voluntaris d'aquesta voluntari. Pues era divertit també.
Però bueno, pues anar parlant, anar corregint l'agens de cada possibilitat de cada un. Donc és aquí que també és tot missatge vers la llengua, que crec que ha estat també molt interessant aquesta reflexió. Te va guai ara un petit test ja t'acabar, que he vinculat, doncs ara tio, passió actual que hi era doncs donanta i també professional de l'associació de dones de sang de la Val d'Aran. A veure, són preguntes molt fàcils, segur que me les sabeu respondre. Soy un test, a la veig. Cada quant temps se pot dar sang? Cada viatge que t'engueges? Cada 3 mesos? O són que quan ja li va plea? No, 3 mesos. Quan diré hi ha donació de sang? So de mateix que un cafè ràpid? 10-15 minutes o 3 temporades de la teva sèrie favorita? 15 minutos. Ese és com a ju, menys. Quanta sang se da normalment? Un xupito? 450.000 litres? O el jus en tanu convertit en un fantasma? 450. El grup 0 negatiu, que això ja que ho hem comentat, i coneixit com a et dramàtic, et misteriós o era universal? Era universal. I aquesta ja era darrere. Abans de la sang i millor, anar en dejú, com si sigués en medicau, menjar lleuger i hidratar-se, o prendre 3 cafès de córrer a marató. No. Menjar lleuger i hidratar-se, sobretot que ho veu perquè hi líquid el que té. Molt bé. I se te pugui demanar quin és ton lloc favorit de la Val d'Aran? Me metes en un problema, però qualsevol muntanya, me va bé. No hi ha manies, però d'hora de casa. Hi ha muntanya de Vilac, digueu. Sí, bueno, per exemple, en men passeig he pujat a... Bueno, és de Viella d'Iden en Miradú, però hi és plan de vies de Vilac. Molt bé. He reivindicat lo del poble. Ben que és, perquè hi ha paneus que et diden. Hi ha paneus que et diden, de Consi Generodet. Bé, doncs, Lluïsa, avui hem acabat amb aquesta conversa. No sé què t'ha semblat. Molt bé, perquè he parlat amb tu i un plaer. Gràcies. Més abans, ja sabes que jo t'he preguntat tot el que volguit i tu me pots demanar ara, si vols, i a preguntar de tot el que vulguis. No hi ha cap tipus de problema, te la contestaré sense problemes. Bueno, és afincat en la Val d'Aran o encara vies vas? Jo soy una persona que soy un esperit lliure. Ah, molt bé. Jo vengui a Baudet, campa. Això és bona, aquesta pregunta és bona perquè si me dius si soy afincat en la Val d'Aran o se vengui a Bau, vol dir que com a mínim quan soc per així me deixi bé i força. No, me maridé de mera mi emna, mon anirem a viure en Tarragona, més per qüestions laborals, vengui força siu, encantat de via siu, perquè et de la també si poso ja desconnexió també t'ajú, et de la de via treballar, i bé, doncs està bé, així t'hagués polit projecte, que també que podem difonar la nostra llengua i conèixer històries de persones també com a tu que són molt interessants, que entre tot l'haguens d'un paquet. Està molt bé poder, no? Perquè això vos permetís que haueu a faena, però que no vos desvinculat de tot de la Val d'Aran. Parli de tu i de altra gent que ara, tant no de teletreball, vulguis o no, pues, sí són d'hora, però no perden tant en la possibilitat de poder estar un xinyau més en la Val d'Aran. Correcte. Això d'ara tallau de podcast que ja parlaré d'en pis d'altres persones que són així a Val d'Aran teletreballant perquè volen estar així en país, més que treballen en empreses d'hora que n'hi ha impatac. Si és tot de jueni que treballen a grans empreses de Barcelona, de Lleida, de Madrid, etc. Lluïsa, escolta, mil gràcies de veritat per haver vingut en el programa d'Aran en Podcast. Ha estat un autèntic plaer. Gràcies per d'obrir-nos la teva història a ton cor i que vagi molt bé, que sigues molt erosa aquesta jubilació. Força gràcies, tu també. Vinga.